Benvinguts a Contraportada. El curs polític està a punt de finalitzar i per valorar aquests 12 mesos avui ens acompanya Joan Calderón, portaveu d'Iniciativa per Catalunya Els Verds i Esquerra Unida. Hola Joan. Hola Laura. Com hem dit, aquest curs està a punt de finalitzar. Com el valores a nivell municipal? Bé, a nivell municipal hi ha diversos temes a valorar. Un és, hem tancat el primer cicle del que és el reglament orgànic municipal. Sabeu que a final de l'anterior mandat es va canviar el reglament orgànic municipal i hem tancat tot un cicle que va acabar, per dir-ho d'alguna manera, amb el debat de l'estat de la ciutat, on tots els grups vam tocar tots els temes, vam fer una repassada una mica del que vam considerar d'aquests 2 anys de mandat i bé, per fer una miqueta de valoració ens hem de remetre a aquell ple i el que vam dir com a Iniciativa Esquerra Unida, una mica un Sant Cugat molt dibuixat de cara a la galeria, un Sant Cugat amb allò de la marca Sant Cugat, no? Molt marcat pel nivell socioeconòmic de la gent i que molt sovint aquelles polítiques socials o de cohesió que marquen el dia a dia de l'equip de govern, estem parlant de política social, dels ajuts, són insuficients, mai s'esgota el pressupost, no s'actualitza el pressupost a nivell d'IPC i entenem que necessitem més recursos per fer front a la crisi, no? A la ciutadania que pateix la crisi. Perquè què li ha mancat a Sant Cugat políticament i socialment? Per nosaltres hi ha tres potes, si vols. Per una banda hi ha les polítiques actives d'ocupació, entenem que s'ha enfocat tot a l'emprenedoria, s'ha enfocat tot al cooperativisme i entenem que caldria fomentar més les polítiques actives d'ocupació. Per altra banda, tot el que fa referència a polítiques socials en un sentit ampli, no? En un sentit ampli, com educació, beques menjador, ajuts a la dependència, que no depenen directament de l'Ajuntament, això s'ha de dir, o ajuts a gent que realment ho està passant malament. I en tercer lloc, el tema de l'habitatge. Sabeu que és un tema recurrent al ple municipal, que si no és cada mes, una vegada cada 2 mesos hi ha una moció que parla d'habitatge i per nosaltres és molt important que tota aquella gent que està en un procés de desnonament o un procés on bueno, tenen dificultats per pagar o bé el lloguer o bé la hipoteca, l'Ajuntament els hi pugui donar una sortida, no? I aquesta sortida pugui ser mitjançant pisos de lloguer social, que a dia d'avui l'Ajuntament de Sant Cugat no en té, tot i que s'han anunciat pel futur. Després parlarem d'aquest tema, Joan, però aquest mes de juliol vau presentar una moció per aquesta llei de dependència que parlaves, per una continuïtat. Sí. De què es tracta? Bé, amb l'últim pressupost o la llei d'acompanyament de pressupostos al Congrés dels Diputats, el govern del senyor Rajoy, el govern del Partit Popular, el que va fer amb la llei de dependència és reduir a zero la partida d'ajuts a la dependència. Per tant, el que demanava aquella moció és que l'Ajuntament es posicionés a favor de, una altra vegada, posar els diners en aquesta partida per tal d'ajudar la gent. I si no es veu, no hi ha els recursos necessaris, l'altre acord molt important era intentar consolidar una política fiscal que es basés en progressivitat i en perseguir el frau fiscal per tal d'incrementar ingressos i per tant poder fer front a la despesa de partida de la llei de dependència. Per nosaltres és molt important aquesta llei perquè és la quarta pota de l'estat del benestar i és una quarta pota que no només està molt focalitzada a l'ús social i a la cura de la gent, sinó que també té una part molt important d'intentar de feminisme, o sigui, d'intentar alliberar les dones de tasques històricament reproductives, no? Nosaltres entenem que amb aquests ajuts ajudem també a les dones, ajudem, no? Fem que les dones també es puguin tenir un projecte de vida normal i corrent com qualsevol altra persona. Perquè aquest canvi de llei suposa la finalització de la cotització, no? D'aquelles persones que no siguin professionals, no? En aquesta llei de també, dependència. També. Això és una altra qüestió que passa en paral·lel. O sigui, va haver-hi tot un procés de regularització del que s'anomena personal domèstic i en aquest procés va ser un fracàs i això acaba aquí. O sigui, s'acaba amb tot això. Per tant, entenem que és molt important que es posin totes les eines possibles des de l'administració pública per facilitar la legalització d'aquests treballadors i treballadores domèstics de cura de la gent, de neteja de la casa, no? Entenem que això és molt important perquè a més amb això augmentarien les cotitzacions, augmentarien els ingressos i per tant tindríem més diners per poder fer més polítiques. Quina explicació es dona aquesta retallada de la cotització
perquè és el que tu dius, això aniria bé per a la seguretat social, tindria més treballadors, més cotització, i el govern el que ha fet és treure-les. Quin motiu? No, home, el motiu, no ho sé pas quin és el motiu, però home, jo crec que estem davant d'una ofensiva ideològica, no només marcada per la, també marcada per la Troika, però no només marcat per Europa. El Partit Popular està aprofitant allò que es diu, no? Que el Pisuerga passa por Valladolid, i està realitzant reformes també ideològiques i polítiques molt profundes, no? Un exemple és la reforma de les polítiques locals, de l'ARSAL, de l'administració local, que això no caldria, i s'està aprofitant per recentralitzar tots els serveis, no? Una reforma laboral que ataca tots els drets dels treballadors, doncs aquesta mesura va per aquesta línia, no? Aprofiten això, que hi ha un context, una política, com ho diria, favorable als seus interessos, i van fent mesures en aquest sentit. Perquè els serveis socials estan patint moltíssim les retallades, no només a nivell estatal, sinó autonòmic i municipal. Sí. Com s'ha de pal·liar tot això? Des d'Iniciativa, sobretot des del grup parlamentari, a nivell de Catalunya i del Congrés també, a nivell de l'Estat, hem fet moltes propostes sobretot per augmentar els ingressos. Entenem que el problema no és retallar despesa. Aquesta despesa no s'hauria de retallar si tu incrementes els diners que tens per poder fer aquesta despesa, no? Jo crec que s'estan tocant elements bàsics de l'estat del benestar, d'aquest petit estat del benestar que fins ara s'havia dotat l'Estat i Catalunya, i estem en un moment molt difícil. Per tant, nosaltres entenem que hem d'augmentar ingressos com amb progressivitat en els impostos, que pagui més qui més té. No pot ser que hi hagin xiringuitos financers com les SICAPs, no? Que tributen un 1% i que gent que té fortunes a l'Estat estiguin tributant fora d'una manera molt petita, no? Entenem que tota aquesta gent que s'està buscant un subterfugi per no haver de pagar impostos ha de pagar els impostos, no? I per l'altra banda, perseguint el frau financer, només amb la quantitat calculada, més o menys estimada, que es podria aconseguir perseguint el frau fiscal, podríem fer front a totes aquestes retallades que se'ns anuncien divendres sí, divendres també, dimarts sí, dimarts també. El dimarts és el dia del Consell Executiu de la Generalitat, divendres és el dia del Consell de Ministres, no? Ens hem de preocupar per aquest estat de benestar perquè algun dia s'acabi i anem a un model més americà? Bueno, ens hem de preocupar relativament, jo crec que ens hem de preocupar, però la preocupació ens ha de dur a lluitar per aquest estat del benestar. Hem de decidir si volem un estat com l'americà, en aquest cas, com tu posaves sobre la taula, que és, si tens diners, per exemple, tens dret a una assistència sanitària. Si no en tens, i depenent de l'assegurança mèdica que tu paguis, tens menys drets. Jo crec que en un país europeu això és inconcebible, i per tant està en la nostra mà. Nosaltres hem de lluitar, hem de treballar perquè això no sigui així, i hem de convèncer al màxim de la ciutadania que aquest no és el model, que el model és el que hi havia fins ara. I per tant jo crec que no només està en les nostres mans com a polítics o com a partit polític, sinó que també està en mans de la ciutadania i de la gent, que al final és qui va a les manifestacions, és qui es mobilitza, i després al final és qui ens dona la seva legitimitat en forma de vot cada 4 anys. Jo crec que en el futur la gent ha de ser molt conscient del que està en joc i ha de saber molt bé com vota, i fer un vot de consciència, no? Un vot de dir, jo vull les coses d'una determinada manera i no vull que ens treguin aquests drets que, per cert, tant ens han costat. Anem a tornar al tema en l'àmbit municipal, perquè heu estat molt crítics amb el tema de transparència municipal, no? Sí, bueno, amb la transparència, perquè és veritat que cada any surt que l'Ajuntament de Sant Cugat guanya el premi a un dels ajuntaments més transparents de l'Estat. Fa 3 o 4 anys que guanya aquest premi, però és veritat que és un premi que té unes bases, que si tu compleixes aquesta, o sigui, té uns requisits que et donen abans per escrit, que si compleixes aquests requisits per escrit el guanyes. Uh-huh. És a dir, tu tens 10 ítems o 25 o 45 que si penges a la web, doncs guanyes aquest premi. La transparència no és només penjar una informació a una web municipal. La transparència va més enllà, és una comunicació fluida a administració, ciutadania. És una tramesa d'informació fluida entre els diferents membres del consistori municipal, i sovint això no passa. Per tant, és veritat, es guanya el Premi Transparència Internacional cada any, però la transparència va més enllà d'això, no? I està bé que m'ho preguntis, quan ahir, em sembla, el president de la Generalitat també va fer
va presentar una web de transparència a nivell de la Generalitat que precisament basava els criteris en aquest Premi de Transparència Internacional, no? Doncs dius, bueno, no només és això la transparència. Perquè a més anem a parlar d'un dels grans drames actuals, que és els desnonaments. Vosaltres heu proposat crear aquest habitatge social aquí a Sant Cugat. Sí. L'habitatge social és una figura que en principi venia donada per inversió de l'Estat. És veritat que aquesta inversió de l'Estat, com parlàvem abans, s'ha acabat i per tant no tenim aquest tipus de pisos. Llavors el que proposem és que del parc públic que té Promusa, l'empresa municipal d'habitatge, habiliti alguns pisos per tal de fer lloguer social. Què és el lloguer social? És una persona, té una necessitat, es fa un estudi del cas, amb uns barems, llavors el que es proposa és que vagi a viure un pis de propietat municipal o propietat de Promusa i després d'aquest estudi doncs el que pagui de lloguer sigui un terç dels seus ingressos, no? Si els ingressos són 600, doncs que pagui 200. Això és un lloguer social cas per cas. Nosaltres tenim aquesta proposta històrica i bueno, esperem que de cara al proper curs es pugui assolir i la podem dur a terme. Jo crec que la situació actual s'ho val i jo crec que Promusa i l'Ajuntament de Sant Cugat té capacitat per assolir aquesta inversió. Creus que els governs, també tornem a l'autonòmic, a l'estatal i al municipal, estan, no s'estan preocupant per tota aquesta gent que es queda sense casa? Quina línia, quin guió estan seguint? Jo crec, no tant el municipal, perquè és veritat, jo ho conec de primera mà, que l'àrea d'habitatge i de polítiques socials està fent tot el que pot. És veritat també que es podria fer molt més, però bueno, a poc a poc, tampoc no intentem donar resposta a les situacions que hi ha en cada moment. També és veritat que a nivell estatal, perquè això sí que és una cosa que toca més a nivell estatal, es posa molt l'accent en posar diners en els bancs i el tema dels desnonaments es deixa com molt de banda, no? Jo crec que la reforma de la llei hipotecària va ser un fracàs, hi havia una iniciativa legislativa popular que demanava unes qüestions molt determinades que la majoria absoluta del Partit Popular no va respectar i que va fer que al final va fracassar tot aquest projecte de llei. Per tant, jo crec que en aquest cas el govern de majoria absoluta del Partit Popular té altres interessos. Abans d'ahir o el divendres sortia que tots els diners que s'havien invertit en els bancs, que eren un total de 36.000 milions d'euros, es donen per perduts, que no es retornaran mai. I mentre nosaltres hem posat 36.000 milions d'euros, desnonant gent cada dia a les cases. Això és el que no pot ser. A més, aquests bancs amb finançament públic desnonen aquesta gent de casa seva. Jo crec que aquests diners no es podrien haver posat sense condicions i com a mínim posar-hi condicions i que una de les condicions fossin vostès tenen diner públic, vostès no poden desnonar ningú de casa seva. Joan, molt breument, va sortir ahir una notícia que deia que la corrupció ens costa 40.000 milions a l'any. Molt breument, explica'ns què hem de fer els ciutadans i els polítics per acabar amb aquesta situació. Els polítics el que hem de fer és ser honestos i transparents en la nostra gestió. I això s'ha de veure en el dia a dia. Jo parlo per la gent que conec, de la gent que fem política a nivell municipal i jo crec que funcionem així. La ciutadania ha de denunciar i indignar-se cada vegada que hi ha un acte d'aquest tipus i demanar les dimissions com a mínim de la gent que fa aquest tipus d'activitats. No? Jo crec que avui i demà hi haurà les compareixences del president Mas per donar explicacions al cas Palau, que malauradament també ha sortit a Sant Cugat esquitxat en el sentit del PAP3 i demà, crec, donarà explicacions al senyor Rajoy sobre el cas Bárcenas. O sigui, estem en un moment que els grans partits han fet, o una part dels partits s'han repartit el pastís, no? Per dir-ho d'alguna manera, i jo crec que això s'ha acabat. Això és vella política en ve baixa i necessitem obrir finestres, transparència i fer que la política sigui més participada per la ciutadania, més neta i més honesta. Doncs Joan, moltes gràcies per aquest anàlisi, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a tu. I als nostres espectadors, gràcies per acompanyar-nos un dia més.